l'excandidata del Partit Popular per la ciutat d'Alzira visitava el plató de l'entrevista a Ribera Televisió. Candidata a l'alcaldia de la ciutat, però també a les Corts Valencianes, ens parlava del que suposaria este nou càrrec de ser novament elegida alcaldessa de la ciutat. La possibilitat que m'ha donat el president del meu partit incorporant-me a la candidatura autonòmica significa que des de la meva possibilitat, responsabilitat en les Corts Valencianes, si així ho estima el poble valencià, pot ser que me servisca, jo estic convençuda que així serà, de que puga servir i que puga treballar encara més i millor per el meu poble. Són dues activitats absolutament compatibles. Esta legislatura passada jo vaig tenir la sort també de poder compatibilitzar el meu càrrec d'alcaldessa d'Alzira en el de presidenta de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, i això va servir en definitiva per a guanyar pes polític, pes institucional del poble d'Alzira, del municipi d'Alzira, en el conjunt dels òrgans de decisió de la Comunitat Valenciana. Bastida s'arremetia també contra l'oposició, a la que acusava d'intentar enganyar als veïns. Perquè si uno, per exemple, fa números i pensa que l'Ajuntament d'Alzira ha reduït els seus ingressos en torn a un 20%, que és el de les transferències de l'Estat, ens ha reduït a l'Ajuntament d'Alzira un 20%, i que el nivell de gastos és el mateix, doncs qualsevol que sembla que el Partit Socialista vol fer 4 auditoris, 3 retens, tornar la tassa de basura, donar-li una ajuda a cada família desempleada, o sigui, una sèrie de coses se fa matemàticament impossible. Crec que la gent d'Alzira, afortunadament per a nosaltres, és madura políticament parlant. Si n'hi ha algun partit que pensa que per aquests últims 15 dies, per fer la llista de los impossibles, la gent va votar-ho, jo crec que s'enganya i està subestimant de mala manera la gent d'Alzira. Davant uns programes que considera poc realistes, presenta propostes en matèria d'infraestructures realitzables i assumibles en l'actual situació, com ara l'Auditori Palau de Congressos, això sí, amb un cost menor del plantejat inicialment, o el nou recinte firal. La candidata popular, partint d'esta realitat marcada per la crisi econòmica, apostava per un programa centrat sobre 3 pilars fonamentals: el foment de l'ocupació i la formació, l'atenció al ciutadà i l'excel·lència als serveis públics, un últim punt que ens aclaria a l'entrevista. L'excel·lència en els servicis públics. Pues diré, per exemple, que nosaltres estem mantenint un nivell de gasto en els servicis públics que difícilment el podem trobar en un altre municipi. Excel·lència en els servicis públics vol dir que quan una persona vol agarrar, per exemple, l'autobús urbà, el públic urbà, no solament és que ja han fet aquest terminal d'autobusos, ara tenim que millorar-hi aquest servei públic de transport. Per tant, anem a col·locar uns panells, ja està en la terminal d'autobusos, però anem a ficar-los paulatinament, no de colp, la situació econòmica mana, paulatinament, progressivament, en totes les parades d'autobusos, per a que cada ciutadà pugui saber en cada moment en quin moment o de quant temps estem parlant perquè pugui passar a l'autobús públic. Això és excel·lència en els servicis públics. També què vol dir excel·lència? Vol dir que si tu, per exemple, ciutadana d'Alzira, estàs interessada en recibir informació cultural, quina és la programació del Gran Teatre o de la Casa de la Cultura, doncs a través d'un SMS, tu, ciutadana d'Alzira interessada en el món de la cultura, recibiràs puntualment una informació de totes aquelles activitats que l'Ajuntament d'Alzira en les diferents infraestructures culturals, que són moltes, perquè s'han fet moltes en el poble d'Alzira últimament, doncs tu tindràs informació puntual i al dia de totes aquelles coses que te puguen ser del seu interès. Bastidas criticava l'ús electoralista realitzat per alguns partits entorn al barri de l'Alquerieta i recordava les inversions realitzades per el seu equip de govern a la zona. Altra de les inversions destacades, les realitzades en matèria d'educació i esports, actuacions que repassava en esta entrevista, en la que confessava que actualment la seva principal preocupació és la de resoldre els problemes de l'atur. Que la política econòmica la dirigís el govern socialista de Zapatero. Tot el món sap, a més, que la ruïna d'aquest país es diu Rodríguez Zapatero, però també tot el món sap que l'Ajuntament d'Alzira ha estat invertint en recursos propis, dissenyant, planificant, inventant programes que permetiran a famílies d'Alzira tindre almenys un empleo. I diré, a modo d'exemple, que han recuperat i anem a aprofundir en la pròxima legislatura el contracte de col·laboració social. I han fet un programa que també ens l'han copiat en altres municipis, que es diu el programa de les famílies. Què és el programa de les famílies? El programa de les famílies és un programa que garantís que en aquestes famílies, que tots els membres de la unitat familiar estan en desempleo, almenys uno, el seu ajuntament, perquè el govern socialista de Zapatero evidentment és que no, però que el seu ajuntament es va a possibilitar un lloc de treball.
També hi hagué temps per a parlar de joventut, d'infància, de la cultura i les festes, a esta entrevista que finalitzava amb aquestes paraules. Jo cada dia somnie per el meu poble. Quan marxo sempre estic pensant què és el que puc fer per el meu poble perquè siga el millor, perquè continua sent un referent, perquè quan tot el món mira Alzira diga carai, Alzira. Podran tornar a veure l'entrevista a la candidata popular a l'alcaldia d'Alzira, Elena Bastidas, dimecres a les 11 de la nit i dijous a les 5 de la vesprada.